que aprofitarem per aprofundir en un debat que necessita temps i prudència. Per això hem convidat Àngel Gómez Quintero, que és president de l'Associació per la Integració Laboral de Mossos d'Esquadra amb Discapacitat. Bon dia i benvinguts. Bon dia, gràcies. I a l'altra banda ens espera també Jaume Pedrós, que és el president del Col·legi de Metges de Barcelona. De seguida el saludarem perquè s'incorporin i que sigui a distància en aquest debat. Tot això ho fem, senyor Pedrós, ara el veig. Bon dia i bona hora. Bon dia. Bon dia. Ens permetrà que primer comencem, però ens convé molt que vostè ho escolti, l'entrevista amb Àngel Gómez Quintero, perquè el que ens porta a ocupar-nos lamentablement d'aquesta qüestió és del que tot vam ser testimonis ahir. La pregunta seria, s'ha de comunicar el motiu de la baixa a l'empresa en aquells casos, en aquelles professions en què hi pot haver conseqüències per a terceres persones? És la pregunta que va sorgir arran de l'accident de Germanwings i que ara es torna a posar sobre la taula amb el cas de Sant Feliu de Llobregat ahir, en què un mosso d'esquadra de baixa va assassinar la seva excompanya i després es va llevar la vida amb una arma. Justament ahir el Col·legi de Metges presentava un protocol o unes propostes relacionades amb el cas de Germanwings i, clar, això, diguéssim que s'han ajuntat les dues qüestions. Senyor Gómez Quintero, d'entrada, hem d'aclarir què passa quan un mosso està de baixa i quin termini té, és a dir, està obligat a tornar la seva arma reglamentària del cos i quins terminis té per fer-ho? En principi són, tal com diu la instrucció, en principi són 30 dies per estar de baixa, se li retira l'arma del cos, però no la particular. La particular la pot mantenir i només se li retira en cas de detectar un tema molt greu. Perquè normalment entenc que els Mossos, els policies, tenen l'arma oficial que els hi pertoca com a Mossos. Correcte, i voluntàriament una particular si volen. I tothom té arma particular? No, tots en tenen. Vull dir, hi ha molta gent que no la té, hi ha gent que sí. Jo, en el meu cas, sí que la tenia. Els comandaments poden tenir més d'una arma, una arma curta. Els Mossos només en poden tenir una. Vull dir, està regulat, la tens que demanar a la Direcció General a través d'un formulari, se't concedeix, la compres, i llavors la Guàrdia Civil et fa una guia. La guia és la matrícula de l'arma. Sí. El que empara aquesta arma és la teva credencial de mosso. Clar, anava a dir, aquesta guia que et fa la Guàrdia Civil és la mateixa guia que et permet tenir la teva arma com a mosso? No, és diferent, perquè la guia de la Generalitat és propietària de l'arma. Tu la utilitzes i ells són els propietaris i la guia és de l'arma de propietat de la Generalitat. La guia teva va al teu nom i tu la tens que guardar. El que passa que si perdessis la credencial de mosso, perdries l'arma particular. No té gaire complicació, vull dir, és així, vull dir, no té... Clar, però sí que hi ha un matís en... Està molt clara la norma quan has d'entregar el que és la teva arma oficial, però en canvi... La particular no. La particular no. La particular només en casos molt greus que es detecti que es té que retirar. O en casos que tu demanis una excedència, deixis el cos, llavors tens que retornar també la particular. En cas d'una incapacitat permanent, a mi se'm va retirar pel fet de tenir una incapacitat permanent. El que passa que amb el tema de les invalideses és molt complicat el tema, perquè està mal regulat de sempre. Nosaltres portem lluitant des del 2007, i sí que ens van retirar la credencial i l'arma particular. Però quan ens la van retirar? Al meu cas, a mi m'han donat la invalidesa el 2005, i l'arma me la van retirar quan em van reincorporar el cos amb una plaça adaptada el 2010. Jo vaig continuar a tenir l'arma particular meva a casa i la meva credencial. Vull dir, del 5 al 2010 jo la vaig tenir a casa. Per què? Perquè no hi ha una resolució administrativa que et digui li retirem l'arma perquè vostè té una invalidesa. Si veiem, la instrucció aquesta és del 2013. Antigament no funcionava així, no hi havia res. L'arma del cos sí que se't retira quan marxes del cos o si tens una baixa molt llarga, però la teva particular, si no hi ha un tema molt greu, no es retira. Aquí és obvi que hi ha un forat en la investigació, o com a mínim la informació que en tenim als mitjans, que és acabar de confirmar si l'arma amb la qual es va cometre aquest crim. Totes les fonts apunten que era la seva arma reglamentària, però és veritat que la Conselleria d'Interior això no ho ha confirmat. Jo tampoc ho sé, perquè no el coneixia, no era afiliat nostre, aquest noi. El que sí que és la primera vegada que passa. Hi ha hagut molts suïcidis al cos de Mossos, amb l'arma. Fa poc un es va suïcidar dintre sembla que d'un vestuari d'una presó. Molts, què vol dir, senyor? Podem comptar 3-4 a l'any, més o menys, i alguns amb la seva arma particular. Vull dir, és una feina que ja comporta això. També, per exemple, altres professions també tenen un nivell alt de suïcidis, com la classe mèdica. Però llavors no hi ha que... Aquest cas és un cas, crec jo, molt desgraciat, molt excepcional. La pregunta és, ho hagués fet igual si no hagués tingut l'arma? Podia ser l'arma particular que no se li retirava?
Ara s'ha dit que estava de baixa per un tema mental, malaltia mental. Hombre, dir això, jo no sé qui ho ha dit, però pot ser que potser tingués una depressió. Segons consta en alguns mitjans, diuen que s'estava separant de... tenia un problema de separació, vull dir, això crea angoixa, pot crear problemes. La feina no acompanya. I després, tal com es tramita al Departament d'Interior aquests temes, no es fa bé. Per què aquest termini de 30 dies? Sembla que el mosso estaria de baixa almenys des del dia 14 de març. Per tant, ben bé estaria al límit d'aquests 30 dies. Jo tampoc sé quant temps portava de baixa, perquè tu pots estar de baixa per un tema i haver-hi altres temes amagats. Tu pots dir, escolti'm, vaig al metge perquè estic de baixa, perquè em fa mal, no sé, el genoll, la panxa, però és un tema psicològic. Vull dir, la persona ho té molt clar, vull dir que aquí hi ha molts problemes amb aquests temes de les baixes. Vostè creu que els metges haurien de comunicar, en aquest cas als comandaments dels Mossos, el motiu d'algunes baixes concretes? Jo entenc que no, perquè a més soc advocat i entenc que el secret professional és bàsic. Vull dir, això no podem trencar-ho. Si es fes, comportaria un segon problema, que és el que nosaltres tenim detectats. És a dir, dins del cos de Mossos hem detectat per gent, que tenim moltes entrevistes setmanals, vull dir, entre trucades i entrevistes, jo puc anar a la setmana 4 o 5, tenim gent amb malalties amagades, vull dir, que no estan declarades. Calculem uns 2.000. 2.000 Mossos d'Esquadra? Uns 2.000. D'una plantilla de 16.900. 2.000. Això jo li vaig dir al conseller Puig, li vaig dir al conseller Espadaler i amb el conseller actual no m'hi he pogut reunir. Per què s'amaguen? S'amaguen per problemes de persecució, per problemes de que se'ls estigmatitza per fer de tenir una malaltia, per problemes de que a molts serveis, quan tu portes una baixa, la primera resposta és ja s'està buscant el xollo. Això no pot ser. Vull dir, si això no aflora, anirem malament cada vegada. Nosaltres hem fet una proposició de llei al Parlament, que es va publicar i ara es torna a tramitar perquè va decaure, en la qual proposàvem aquesta solució. Escolti'm, compartim tot això amb el president del Col·legi de Metges, Jaume Padrós, que veiem que segurament ha estat escoltant aquesta conversa. Senyor Padrós, bon dia i bona hora. Ahir, per casualitat, la casualitat va fer que aquest cas coincidís amb la roda de premsa en què vostès presentaven la proposta arran del cas Germanwings, en què un pilot va fer estavellar un avió amb 149 persones dins i després vam saber que estava de baixa. Primer de tot, potser caldria recordar, i amb això segurament no estaran d'acord amb el que ara parlàvem amb el senyor Gómez Quintero, que el mateix codi deontològic del col·legi, sense modificar, ja preveu que es pugui comunicar el motiu de la baixa en casos molt concrets. I llegim textualment: si amb el silenci es presumís un molt probable perjudici per al pacient o per altres persones o un perill col·lectiu, i llavors diu declaració de malalties contagioses, certes malalties mentals, estat de salut de les persones al càrrec de les res públiques, etc. Per tant, senyor Padrós, la pregunta és, en aquest cas, amb la normativa que tenim, s'hauria d'haver comunicat? Bon dia. Permeti'm, senyora Lídia, permeti'm que la corregeixi. El Codi d'Odontologia no habilita a la revelació del secret professional en el cas d'una baixa. El que diu és que el secret professional, no diu de la baixa, sinó el secret professional, que és un instrument bàsic que tenim els metges de custodiar els aspectes que fan referència a la privacitat i a la intimitat dels pacients, podrà revelar-se, i en alguns casos el metge tindrà l'obligació de revelar-lo, però no de qualsevol manera i a qualsevol. És a dir, no es tracta de fer un bando, no es tracta de comunicar-lo, sinó es tracta de que en el cas que hi hagi una malaltia en la qual potencialment el fet de no haver-hi una consciència per part de l'afectat de que ha d'agafar una baixa, de que ha d'estar... o sigui, que potser necessita un ingrés, és a dir, que realment se'n puguin derivar uns riscos potencials per tercers, per tant estem parlant d'elements certament excepcionals, és quan en aquestes situacions, de manera mesurada, cautelosa i a qui correspongui, es pot revelar el secret. Jo vull recordar que l'acte de donar una baixa té dos aspectes, una part administrativa i una part que és de contingut mèdic. Nosaltres, en aquest document que hem fet, entre altres moltes coses, és proposar agilitzar, sobretot en l'any que estem, el 2016, sembla una mica anacrònic que no utilitzem les tecnologies de la informació, perquè la part administrativa sigui molt més automàtica del que és ara de cara a l'empresari. Què vol dir?
que el que es comunica és la baixa, no el motiu del diagnòstic. Una altra cosa és que determinades professions, especialment sensibles perquè preserven o poden afectar, si no s'està bé de salut, a tercers, com poden ser els cossos de seguretat, els pilots de línies aèries, conductors de transport públic, jutges, personal sanitari, podríem dir molts altres, tots són importants, però aquests que són d'especialment sensibilitat, que a més la malaltia mental estigmatitza i per tant fa que moltes vegades quedi oculta, s'ha de buscar, aquestes professions haurien de tenir sistemes de control diferents. Però això, els metges, el que hem de fer és de metge. Però jo sí que li puc dir que és que l'experiència en el cas del col·lectiu mèdic, després de molts anys, nosaltres vam desenvolupar un programa específic de garantia de cara a la ciutadania, perquè imagini's vostè un metge amb problemes de trastorns mentals o d'addiccions que pogués ser un risc potencial pels pacients. Per tant, la col·legiació obligatòria ens ha permès poder desenvolupar un programa que ha estat referent europeu i és des d'aquesta experiència que nosaltres pensem que professions com les que jo li he anomenat, especialment sensibles, haurien de poder tenir dins els seus àmbits, en aquest cas doncs, el Consell d'Interior, el Ministeri d'Interior, el Consejo General del Poder Judicial, les empreses, depenent de quin és cada àmbit, la idiosincràsia de cada professió, mesures per determinar que quan hi ha una baixa o hi ha una situació o l'avaluació continuada de l'aptitud d'aquella persona tenint en compte els instruments amb els que compten. En aquest cas, els Mossos, hi ha armes de foc. En el cas dels metges, doncs, s'ho pot imaginar, el que porta un transport públic, doncs poden haver-hi uns controls. I aquesta és la finalitat del document. I l'altre, si em permet, és fer entendre a la població i en els legisladors i en els governs que aquesta, que sembla tan fàcil i ara estem tots molt corpresos pel que ha passat, necessita d'anàlisis freds i necessita reflexió profunda, perquè estem amb la dialèctica d'una societat que vol ser garantista de la seguretat i el risc zero no existeix, versus el que pot ser alterar un dels instruments bàsics com és el dret a la preservació de la intimitat de les persones que els metges hem de custodiar. No és fàcil. Nosaltres el que hem introduït és un element de reflexió amb propostes concretes que poden ser optimitzades i que poden millorar i minimitzar encara més els riscos, però, en tot cas, el que és molt important és entendre que l'equilibri no és fàcil i no hi ha cap país del món que aquest tema ho hagi resolt. I s'ha de dir que en els últims anys, en les últimes dècades, en el cas del nostre país, a Catalunya, amb moltes mesures que s'han fet des d'àmbits professionals, i si em permet l'humilitat en el cas dels metges, podríem dir que som una mica referents i que el que demanem és que se'ns escolti, no perquè tinguem massa interès, home, el secret professional sí que en tenim interès, sinó perquè l'experiència nostra pot ser un benefici pel conjunt de la societat. Per tant, entenc, senyor Pedrós, que el que vostès s'han aplicat a vostès mateixos com a col·lectiu mèdic i com a metges seria un bon camí per aplicar, en aquest cas, en el cos dels Mossos d'Esquadra, I altres col·lectius professionals. Jo el que crec que és molt important és no estigmatitzar ni el pacient mental, perquè podríem parlar d'altres malalties que no són mentals, les malalties de transmissió, les malalties infeccioses, que també pot haver-hi un risc potencial eventualment per un tercer, i el metge també estaria obligat en aquella situació. Jo dic, escolti, el tema de revelar el secret, primer que el debat que hi ha hagut aquests dies no és tant el secret professional, sinó com es comunica i com es transporta aquesta baixa. La revelació del secret professional ha d'estar en l'àmbit assistencial i només pot ser fet de forma excepcional a qui correspongués per prendre la determinació de protegir tercers. Per tant, no pot ser que sigui a vegades el fet de revelar el secret professional hi ha qui pot interpretar i seria no només un error, sinó que seria gravíssim de que es fes públic la situació de la condició d'una persona. I en aquest sentit coincideixo amb el senyor Gómez quan deia que més enllà de la legalitat és que si féssim això el que faríem és que tot aquest tipus de problemes encara els faríem molt més ocults. És a dir, la percepció de que l'estigma el que pot fer és perjudicar objectivament, el que faria és tenir comportaments absolutament equívocs. Precisament aquest tipus de programes, en el cas dels metges, ens ha ajudat precisament
aflorar-lo. Miri, jo li posaré només un exemple. Amb 17 anys, el nostre col·legi ha apartat de l'exercici més de 130 metges perquè estaven en situació d'incapacitat per poder exercir la professió. Se n'han atès a més de 1.800, que se'ls ha ajudat a tornar-les. Per tant, ha estat un programa eficaç. No hi ha cap altra corporació professional a Europa que ho faci. Bé, això és un element de gran per la societat. Hem fet més de 230 intervencions de control d'exercici professional per situacions d'aquestes. Diu, això ens garanteix que el risc serà zero? No, però ajuda a minimitzar molt els efectes i sobretot trasllada a la societat que els que tenim responsabilitat corporativa sobre el bé comú l'hem d'exercir. I, per tant, jo apel·lo a la responsabilitat, si em permet, humilment, però també amb molta convicció, de qui té responsabilitats a l'administració, però també a altres professions que no són estrictament la mèdica o la sanitària, a que si això es desenvolupa, jo crec que fem un servei a la societat i sobretot també als pacients, perquè sempre estem parlant de tercers, però les primeres mesures són pel propi afectat, que no deixa de ser un malalt. Jaume Pedrós, gràcies per atendre'ns i participar-hi des del punt de vista, òbviament, de quina ha de ser l'actitud del col·lectiu mèdic en tota aquesta qüestió. Com sempre, el problema és com es fa això i es fa bé, no? Quan tot és tan difícil, quan l'equilibri i la línia és tan fina, l'aplicació pràctica d'això que es pugui fer bé. Esperem que les administracions, a qui vostès hauran fet arribar, suposo també les seves conclusions, posin fil a l'agulla. Senyor Gómez, alguna cosa a dir del que ha explicat el doctor Pedrós? Aquí hi hauria d'aclarir una cosa, que quan una persona està de baixa, no només intervé el metge de capçalera. Hi ha l'ICAM, que realment tenim bastantes males experiències amb el tracte de com funciona l'ICAM, donar altes a l'ICAM amb problemes de depressions importants. També, si és en cas d'enfermetat professional o accident laboral, intervé la mútua, que a vegades es porta la contrària amb l'ICAM, i després, al final, intervé a l'INS. Perquè hi ha que pensar que el cos de Mossos té règim general de la Seguretat Social, igual que qualsevol treballador. I després, us donaré una dada que és important que se sàpiga. Per exemple, les revisions mèdiques que fa la casa cada any. L'any passat, de 16.900 Mossos, la van demanar 1.800. Quin és el motiu? Que desconfien. No és obligatòria aquesta revisió? No és obligatòria. Desconfien d'on van a parar aquestes dades. La gent té por, després d'haver aconseguit una plaça de mosso que li ha costat 2 o 3 anys, de perdre-la. Jo he tingut gent a l'associació que, degut a una malaltia, acaben plorant, de dir, no puc perdre la feina. La meva dona no treballa, tinc 2 fills, què tinc que fer? No vull fer ni un paper. Aquest cas, efectivament, és tràgic, el més tràgic possible, i a més, sortosament és l'únic pas. Pensem que és el segon cas. Va haver un mosso que va matar la dona i la sogra i no tenia alarma. Vull dir que no hi ha que estigmatitzar de dir tenia alarma. Ho hagués pogut fer com va fer aquell mosso amb un ganivet. Em sembla que va ser condemnat a 40 anys de presó. Vull dir que sigui mosso no vol dir que ho hagi fet per això, ni que tingui l'arma, hagi sigut l'eina. En tot cas, aquest cas tan dramàtic creu que provocarà un cop, d'una banda, la investigació anirà pel seu compte, però ha de provocar dins el cos algun debat similar al que ara proposava el doctor Pedrós, d'incorporar un sistema específic per a aquells col·lectius que la seva acció poden afectar a tercers? Jo crec que sí, però hi ha alguna cosa que sí que està regulada. En tema d'enfermetats infeccioses, el metge pot demanar al jutjat contenciós una ordre judicial per ingressar amb aquella persona que no vol fer el tractament. A mi em consta que hi ha hagut custòdia de Mossos amb gent que no vol fer el tractament de tuberculosi. I llavors la custòdia i per ordre judicial s'està tancat amb aquella persona en un hospital. Vull dir, hi ha petits mitjans, però en el cas que ens ocupa, és a dir, no podem anar així i dir, aquest senyor té això. No, escolti'm, pot dir que té una depressió, però tenim gent treballant amb depressió, tenim Mossos treballant que no porten arma i s'han de paisar. Vull dir, no hi ha que fer-ho tan gran. Vull dir, passa, hi ha un risc. Risc zero no hi és, vull dir, és impossible. Detectar una malaltia realment mental o una cosa, una gran depressió, no és fàcil. Necessita un procés. I a vegades és el que passa. Vull dir, aquest senyor té aquesta malaltia. Automàticament se'l canvia de servei. Automàticament se'l fa fora del cos. Així no es pot anar. O se li diu, des de la Direcció General, se li diu a l'ICAM, dona-li l'alta que ja li recorrirem. El metge d'empresa té que parlar amb l'administració, amb l'ICAM? No. Això no pot ser. Això portem parlant-ho fa molts anys. Per què l'associació té tanta informació? Té informació perquè som iguals. Jo soc mosso com el mosso que em ve amb un problema de salut.
I a part soc advocat. Vull dir, et ve per la confiança que hi ha. I això és el que nosaltres hem dit sempre. Tenim molta informació, la gent està disposada a que se l'ajudi, perquè a vegades el que fan és demanar-te ajuda. Senyor Pedrós, que veig que encara continua escoltant. No sé si de les paraules ara del senyor Gómez Quintero hi vol afegir algun matís o alguna apreciació. Miri, jo crec que el senyor Gómez el que introdueix és o fa visible pels oients i pels telespectadors que el debat és molt complex. Però jo, com que crec que el que hem de fer és dependre dels desastres i de les catàstrofes, en podem fer lamentar-nos, dir que estem molt malament, o el que podem fer és intentar millorar la gestió dels temes. Jo dic, home, nosaltres a Catalunya estem en una situació molt millor que en molts països, jo diria que la majoria de països, per millorar en l'avenç del que és l'equilibri d'aquests dos drets. Amb aquesta complexitat que hi ha, i jo el que animo és que això que hem fet nosaltres humilment, però amb molt rigor i sobretot amb la pretensió de que pugui servir i pugui ser útil per qui ha de legislar o per qui ha de governar i per als propis col·lectius professionals, doncs se pugui executar. Partim d'una experiència que ha estat reeixida, que és referència mundial, i pensem que aquesta experiència pot estar a disposició en positiu per la resta de col·lectius. I, per tant, el que hem de fer és col·laborar entre tots a trobar de forma específica per cada col·lectiu aquell disseny d'intervenció que permeti, insisteixo, arribar a aquests dos objectius. I crec que amb això haurem contribuït a fer un benefici objectiu, tenint en compte sempre el risc zero explicar, el risc zero no existeix, però podem minimitzar aquests riscos encara més i podem fer-ho millor. Gràcies, senyor Jaume Pedrós, per atendre'ns en aquest cas a distància i aportar la seva visió sobre aquesta qüestió. Sí, volia aclarir una cosa. Nosaltres, a la proposta de llei que hem presentat, ja es parla de crear un servei específic per aquests controls, però servei portat per Mossos, i Mossos que han passat per aquesta situació abans. Mossos ja amb una discapacitat, amb un problema de segona activitat. És a dir, per ajudar amb aquella persona, d'entrada passar el dol. Perquè una persona que veu que perd la seva feina o perd la seva especificitat de feina, el que passa és un dol. Tinc que acceptar la malaltia. I el que fem és ajudar-los. Res més. Per això, la llei aquesta, la proposta, crear un servei específic portat per Mossos, bàsicament. El que no pot ser és, tal com està actuant, el que és el departament o l'administració. Això és impossible acceptar-ho. Doncs espero que aquest cas, desgraciat, serveixi com a mínim per reprendre aquest diàleg i veure entre uns i altres. El dia 20 tenim la segona reunió amb els grups parlamentaris per tirar per segona vegada endavant aquesta llei i aquí els emplaço que ens donem una mica de pressa. Àngel Gómez Quintero, gràcies per passar per la taula de matins. Segurament voldríeu participar d'aquest debat i que sigui fent més preguntes, no? Perquè la gran pregunta és com es fa això que ara el doctor Pedrós ens explicava, que s'ha fet, és veritat, en el col·lectiu mèdic, amb una experiència molt llarga, però com s'aplica en aquest equilibri dificilíssim de la privacitat i fer compatible la privacitat i la seguretat. Estem a la part final de la tertúlia. El Fer ens ha dibuixat... De fet, aquest ja el tenies... Jo he vist que aquest... Encara no havia començat la tertúlia i ja anava, aquest. Josep, Panamà, Rita, Aznar, Sòria, Gürtel, Montoro ajuda. És que com parlàveu del tema aquest, pobre Rajoy ho té forats per tot arreu. Veus la situació complicada? Sí, però no passa res, eh? No passa res? No s'immuten. Bueno, avui ha dimitit el Sòria, però... Dic jo que el Consell de Ministres no perdeu l'esperança de veure potser Mariano Rajoy avui comparèixer. No ho veieu? Ho dubto. Oficina de Treball. Pobre Alibaba, exministre, exalcaldes polítics, l'han deixat sense feina. Clar, Alibaba i los 40 ladrones, no vegis ara. S'ha quedat sense feina, pobre. Vinga, reivindica el peric, que demà, a més, és el seu dia. Sí, això és el que tenim fa 40 anys. Vam tenir no sé quants de franquisme. Després el felipisme, l'aznarisme i ara tot igual. Hi ha poca diferència, eh? Va ser una transició molt heavy. Això no serà veritat. Però si anessin tots a la garjola, overbooking, no sé com s'escriu overbooking, però... Res, no està mal, crec que falta una O, però vaja, tot perdonat. És que el meu anglès és molt dolent. Aquí ha recorregut el clàssic. És l'Espanya eterna. Hi ha un llibre que es diu, l'estava llegint aquests dies, i no han canviat. El pícaro a Castella, el bandoler aquí a Catalunya,
després canviar el caciquisme, després sortirà Matessa, després el Ramonet, després, etc. No dic noms perquè, si no, tu... Aquí està al darrere, perquè no sortia l'orella bé. Aquí el rei content, perquè manos límpies, veus? S'ha inventat això de la infantita pobra. Aquest és el cap dissecat? Sí, l'elefant aquell del tret a no sé on. I aquest és l'últim tema, que és molt delicat. Aquest tema no era fàcil, Fer? Aquest últim tema. Però el que diu l'ocell té raó. L'ocell diu, només dir que primer l'home s'ha de suïcidar i després matar la dona. Primer el tio es foti un tet i després la pot matar. Un tema difícil... És que sempre ho fan al revés, els tios. S'equivoquen, veus? Fins i tot amb això són burros. Fer, moltes gràcies, com sempre, per posar dibuixos a aquesta tertúlia. Molts gats avui, es nota que demà hi ha el Premi Peric i descobrirem aquest dibuixant que dius que és tan bo. Molt bo. I que segur que serà també... I la gent de la tele també s'ha portat un premi, perquè donem... De fet, demà hi ha 3 gats. Un gat per l'humor gràfic, que se l'emporta Vázquez de Sola. Un gat per l'humor aquest que feu aquí, patapum, que se l'emporta el Polònia, Antoni Soler. Després hi ha un gat sorpresa, que només ho sé jo. Ah, molt bé. I demà sortirà. El gat sorpresa. Fer, gràcies al Jordi Cabré, al Màrius García Andrade, al Ferran Espada, al Joan López Alegre també, i al senyor Gómez Quintero per acompanyar-nos en aquesta part final de la tertúlia que ens hem allargat.